9 d'octubre. Allà estem en un lloc molt especial, en un dia tan emblemàtic, davant de l'estàtua de Jaume I, i aquí tenim la flama del Torrellengua. La Comissió 9 d'Octubre, que és que organitza aquesta manifestació, està formada per Acció Cultural del País Valencià, Federació d'Escola Valenciana, Societat Coral El Micalet, Valencians pel Canvi, Comissions Obreres del País Valencià, Intersindical Valenciana, UGT del País Valencià, el Bloc, els Verds del País Valencià, Esquerra Republicana del País Valencià, Extremadura del País Valencià, Iniciativa del Poble Valencià i el PSAN. Bé, i per a concloure l'acte, primer de tot, el ric valor, sí, del ric valor, es llegirà el manifest. Abraçades a totes i a tots. Moltes gràcies a la Comissió 9 d'Octubre que dona l'honor de llegir el manifest, el corresponent manifest. Però una suggerència, per què no prohibir el Palau d'Hivernada que estem tots junts així? Abans! Anem-ho. Aquest 9 d'octubre arriba en el marc de la més profunda crisi econòmica i política des de la transició. Una crisi global del capitalisme financer que posa en evidència les contradiccions d'un sistema que es fonamenta en l'acumulació de la riquesa mundial per un grup cada vegada més reduït de persones, mentre que la immensa majoria de la gent veu deteriorades les seues condicions de vida. Arribats d'ací, no volem que decideixen per nosaltres. Tenim identitat pròpia, llengua i territori, persones que viuen i moren en aquest país valencià, i no comunitats de monjos, de monges... I per tant, volem decidir. Sí, volem decidir noves normes amb l'objectiu de garantir un ordre econòmic i social equitatiu. No és just que la pretesa solució a la crisi es plantegi al dictat dels interessos del neoliberalisme, però que és el neoliberalisme, aquell que és més cua agafar que agafa. Això és. Més depredadors que ataquen els fonaments dels drets laborals i socials més bàsics, amb les retallades de les pensions, l'ampliació de l'edat de jubilació de 65 a 67 anys, la reducció dels salaris dels treballadors públics, la reforma laboral, el pla d'ajustament, les retallades en els serveis públics, la generalització de la contractació temporal. Volem decidir sobre la dació de l'habitatge en pagament del deute hipotecari. A la legislació espanyola hi ha un buit legal que ho impossibilita. Aquesta és una situació profundament injusta que urgeix modificar. La legislació no hauria de sobreprotegir les entitats de crèdit i castigar les famílies. Volem mesures de canvi real de la política econòmica que signifiquen un gir estratègic per a dinamitzar l'economia, fomentar polítiques d'ocupació estables i controlar els sectors especulatius. Una dinamització clara per al nostre camp i els nostres autònoms. No pot ser que milions de persones estiguen a l'atur, que milers d'empreses tanquen les seues portes i que alguns disposen d'immenses fortunes sense cap tipus d'impediment. Volem les nostres escoles i els nostres centres educatius, com cal, amb un sistema educatiu digne, laic, de qualitat, gratuït i en valencià, el nostre català.
Les nostres administracions públiques amb personal que compleixi el requisit lingüístic. Els nostres artistes, actors, actrius, gent de la cultura i les arts en els espais de major audiència dels mitjans valencians de comunicació i en les xarxes públiques de cultura. Fent realitat allò que deia Enric Valor, el nostre valencià, el català de tothom. Volem un model energètic, ara parlarem de la qüestió de l'administració. Ni el govern central ni la Generalitat Valenciana tampoc no pensen forçar el tancament de la nuclear de Cofrents. Una de les centrals diuen, a més fallides no programades, no estaven dins del programa, hi haurà les que entren dins del programa, segons també. I que està molt a prop sobrepassar la seva capacitat d'emmagatzemar els seus propis residus altament radioactius. Ni ha fet cap esforç pel compliment dels compromisos internacionals contra el canvi climàtic, que volta fa més calor, o fa massa fred, o plou massa com ho correspon, etc. Ni per l'eliminació dels perills tràgics de l'energia nuclear, malgrat l'accident nuclear de Fukushima, que torna a deixar en evidència l'autèntic perill d'aquesta energia. Posats a reformar la Constitució, que van reformar en un termini res fa 4 dies, i una cosa que anava brantant l'altra gent que era la Bíblia, els intocables. Pim, pom, pam, i tots dies, pim, pom, fora. S'ha acabat. Home, per l'amor de Déu. Per l'amor de Déu. Quan volen ho fan gran i quan volen ho fan petit. Ho canvien tot. I nosaltres no hi participem, però encara. Posats a reformar la Constitució, considerem prioritària la reforma del sistema electoral per a garantir la proporcionalitat, la pluralitat. És que no poden haver només 2 partits, com als Estats Units, o la Coca-Cola o la Pepsi-Cola, no, s'ha de mirar què. Amb llistes obertes, primàries i la possibilitat d'iniciativa legislativa popular amb 100.000 signatures i sense termes restringits, que no es torni a passar com la ILC de la TV3, més de 600.000 que no sabeu i encara està això en la teulada. Volem decidir sobre les inversions que els valencians necessitem. Si tots els tributs que es generen al País Valencià es liquiden, recapten i gestionen des del País Valencià, podrem afrontar millor els problemes que ens escanyen ara mateix i podrem afrontar millor el futur que derivi de les pròpies decisions. És a dir, pràcticament la independència, no? De fer propostes i fer-les realitat si la societat valenciana decideix que ja n'hi ha prou d'aquest model neoliberal i que és hora de construir no sense sacrificis, però repartir-los entre tots. Eixe altre món possible a un ordre econòmic i social just. Som País Valencià. Volem decidir. Visca el País Valencià!